4 petites cantonades ja no res. Hola, som els nens i nenes de la primera de l'Escola Alta Segarra de Calaf. Hem llegit un llibre de les 4 petites cantonades de no res. Ens ha fet pensar en la importància de respectar i acollir a tothom tal com és. Per això hem preparat una petita obra de teatre. Esperem que us agradi molt i us faci reflexionar. Comencem. Aquest és un món ple de cercles on tot rodola, tot gira i tot es mou amb suavitat. Bé, doncs menys una petita excepció. Ala, jo sóc el quadradet i sí, soc diferent, però això em fa ser especial. I tant, el quadradet se li dona senyal al joc d'equilibri. I construir coses, al quadradet sap com encaixar les peces. Ja, però hi ha una cosa que no sap fer. Rodar! Ui, crec que rodar no és el meu fort, però m'encanta veure-us rodar. I nosaltres t'estimem així, quadradet. Era un dia com qualsevol altre fins que... Va sonar el timbre. Era hora de anar a la casa gran. Vine, quadradet, vine. Pep, un moment, senyor. Com era? Quadradet. Ah, sí, quadradet. No pots. Com que no, però si només vull jugar amb els meus Aquí amics. només hi poden passar formes rodones. És la norma. I si provessis de posar-te de costat? Tampoc. I si saltes ben fort? Tampoc. Tinc una idea. I si fem la porta més gran? Què? Però si jo sóc una porta rodona de tota la vida, ningú m'ha canviat mai. És el moment de fer-ho. Els mironets es van mirar entre ells ho van entendre. El quadradet no ha de canviar. El que ha de canviar és la porta. Què? Però si jo sóc una porta rodona i elegant i ben refinada. Bé! I si fem 4 petites cantonades? Ai, quines pessigolles que fa! I així la porta va de ser rodona. I es va convertir en una porta on tots s'hi cabien. Gràcies, amics. Ara ja no hi haurà barreres. Perquè al món té que haver-hi espai per tots. I jo sóc la porta més inclusiva del món.